Bé, doncs des que es va implantar la petroquímica al Camp de Tarragona, la realitat és que hem estat minimitzant tot el risc que comporta conviure amb indústria perillosa. Això no és una qüestió atzarosa, sinó que és el resultat de la connivència que hi ha hagut entre institucions, els principals mitjans de comunicació i aquestes grans empreses. I al final el que tenim doncs, és una població, nosaltres, la gent del Camp de Tarragona, que hem normalitzat el fet de conviure amb fumarades, amb males olors i fins i tot amb el fet d'assabentar-nos de forma més o menys fortuïta que hi ha hagut alguna fuita. La tasca propagandística que han estat fent aquestes grans empreses en forma de signatura de convenis que han patrocinat tota mena d'activitats lúdico-festives, a banda doncs, del paper de les autoritats que han fet veure que estaven fiscalitzant escrupolosament doncs, tot allò que s'estava emetent quan no era així, ha estat també imprescindible per tal de fer efectiva aquesta normalització, no?, de la convivència amb indústria perillosa. I ha calgut que es produís el greu accident d'Iqoxe perquè doncs, per fi s'hagi trencat o s'hagi obert una escletxa en aquest mur de silenci i d'opacitat que envolta el complex petroquímic aquí al Camp de Tarragona. Milers de persones vam sortir al carrer l'endemà de l'explosió, però n'hauríem d'haver estat moltíssimes més. També van sortir moltíssimes persones al cap de setmana següent en els barris de Ponent i ho han continuat fent, però la realitat és que necessitem que d'una vegada per totes es dugui a terme una diagnosi real dels costos, dels perills, de l'impacte que està tenint aquesta indústria tant en la nostra salut com a població, com a veïns i veïnes, però també en els treballadors i les treballadores i també en el medi ambient per tal de valorar i de tenir un debat seriós i profund i rigorós sobre tot el que comporta estar doncs, convivint amb aquesta indústria perillosa, amb aquesta indústria petroquímica. I d'aquesta manera prendre la decisió en base a dades concretes de si realment volem continuar coexistint amb aquesta indústria sabent els costos que comporta o si volem engegar d'una vegada per totes una transició cap a un model de desenvolupament econòmic que no estigui basat en aquesta indústria química perillosa i per tant doncs, diversificar el nostre model econòmic, avançar cap a una indústria verda, avançar cap a orientacions en recerques, etcètera, etcètera. Però és imprescindible que d'una vegada per totes comencem a parlar seriosament de què és el que implica estar convivint amb aquesta indústria. El que no pot ser és que la implantació de la petroquímica al Camp de Tarragona anés acompanyada d'un cas de corrupció, és a dir, es produís enmig d'un cas de corrupció en ple franquisme i que a dia d'avui també una mena de corrupció basada en la opacitat estigui envoltant a dia d'avui encara el complex petroquímic.